Ens farà la presentació Joan Galeano, que és l'emperador de la comunitat de juristes criminòlegs, el programa Compartim. I comptarem com a assessor amb la Laura Rossillo, que és experta en xarxes socials i comunitats de comunitats. Amb Ignasi Alcalde, que és consultor multimèdia. I amb Miriam Fernández de Álava, que és investigadora del Departament de Pedagogia de la UAP. Endavant, Joan, si vols. Bueno, primer lloc, jo us agraeixeria si veniu de tot. Fem una mica més de flexibilitat, perquè ja que és un taller de xerrar. Dediquem 10 segons. Perquè penso que el més important és parar-nos un moment a fer la reflexió sobre què ens diu l'experiència, no? I sobretot les últimes preguntes entre la Miriam, la Laura i l'Ignasi, que també tenen una perspectiva i aquí és on d'alguna manera podem compartir això amb un taller. No? Llavors, per què he fet això que dic que és l'antipresentació, perquè només hi ha lletra, no? És perquè com això està consultable en el SlideShare i a més el que són quasi són uns apunts, més d'una presentació i després aquí així es poder consultar el que anem fia. Qui som? Som els juristes de centres penitenciaris. Què fem? Formem part d'un equip multidisciplinar, vale? On hem de donar resposta, informes tècnics, on hem de fer valoració de casos, on hem de prendre decisions i molts rols diferents dintre d'aquesta tasca. I on són? Centres penitenciaris i centre directiu. Les necessitats del nostre rol doncs és conèixer el marc jurídic, tenir almenys un contacte continuat amb tot el que és canvi jurídic o tot el que són nous enfocs o possibilitat de nous enfocs, tenir fent present el que ens diu la jurisprudència, el que ens diuen els jutges, i per tant ens movem en un entorn, diguem-ne, de canvi interpretatiu, tant sigui per l'organització, ja sigui per la judicatura, ja sigui per l'administració, ja sigui per la realitat dels usuaris amb els que treballem, que són interns penats en centres penitenciaris i sobre els quals fem tractament. No? I per tant treballem amb persones, i les persones és casuística i és un món, de certa manera. I d'aquesta experiència és la que nosaltres, diguem-ne, ens hem d'anar formant com a professionals. Vam començar el 2006. El 2006 sembla a prop, però és molt lluny amb gestió de coneixement i amb coses d'aquestes. Vull dir, jo sempre poso que deia que parlàvem de la Wikipedia i parlàvem del Facebook com coses que començaven, no? Però avui ja són eines. No? Llavors, els objectius van ser, bueno, implantar un sistema de gestió de coneixement, així és com va començar les comunitats, i com, passat en comunitats, no? I com fem aquestes comunitats? Doncs després explico una mica el recorregut, no? A partir d'aquí, però a l'inici va ser aquest, no? La comunitat com un context de reflexió, en tant quan som professionals que necessitem estar informats del que passa fora de l'organització i del que fan els companys, una antena sobre què és el que s'està publicant, no? Perquè les biblioteques, articles, revistes, etc. Avui està tot molt digitalitzat, però el 2006 quasi no hi havia res digitalitzat. No? I llavors quasi que era que ens passaven per fotocòpies els articles. I després una cosa que no havíem tingut mai com a col·lectiu que permetia la tecnologia per primera vegada, que era tenir un espai comú, diguem-ne, amb les eines del web 2.0. Això ho explico aquí en certa manera, no? Vull dir, per això no hi entraré. Però sí que m'interessa, diguem-ne, un aspecte d'evolució. Quan vam començar no existien les PLEs, no? Els Personal Learning Environments, no? No existien els smartphones, no existien, diguem-ne, només existia una connexió a un foro, a un blog, iniciaven els blogs, no?
Llavors, el plantejament va ser, diguem, necessitem un sistema de gestió de coneixement basat en tecnologia. Com? I el primer que va fer l'idea, diguem-ne la llavor, que després serà complementat, que era un manual de procés. No? Aquells processos, no? aquell material que nosaltres necessitem per treballar, que estigui en un lloc. No? Perquè fins i tot no teníem ni això, vull dir que de vegades a l'administració pública ens movem amb circulars. No? I és on estan les circulars, el marc referent d'això, i estava als calaixos, però no estaven, no les teníem a disposició. I va ser un dels primers grans passos, de dir, anem a agafar les circulars, no? Les anem a escanejar, i les anem a posar en un lloc on ens siguin accessibles, no? Des d'un punt de vista de col·lectiu. El tema de les plens va venir com a aquesta antena, no? Anar buscant la informació, es va anar sofisticant la possibilitat de tenir detectades quines fonts d'informació emetien informació per nosaltres. I això la tecnologia cada vegada ho va facilitar més. No? Un dels grans salts que vam fer va ser la utilització, primer vam començar amb un dels salts, va ser el Google Reader, no? Entre altres, no? Després ja vam passar als escriptoris virtuals, i avui sembla que els escriptoris virtuals ja estan una mica de cap a caiguda i ja anem a l'universo Twitter, no? I ens podem, diguem-ne, amb aquests entorns que ja no estan definits, no sé si després la veiem nazi, no? Ja ens movem en un entorn que ja no el podem ni identificar. No? On et mous? No? Bueno, ens movem en diversos entorns, però al final és el teu entorn d'aprenentatge i el teu entorn. No? Un ecosistema, bàsicament, d'això que comentava. No? Com fer que les COPs fossin un sistema de gestió de coneixement i d'aprenentatge. No? I com aprendre a desenvolupar-te aquest entorn personal d'aprenentatge, ja fos a la COP, ja fos individual o ja fos des del punt de vista professional. L'aprenentatge com a raó principal de la viabilitat de la comunitat. Un dels primers passos va ser analitzar què fem i com ho fem. Això no s'havia fet. Per tant, ens va dir que la comunitat, els objectius que van tenir van ser aquests. Analitzar què fem. I fer això que em diu, no? Conceptualment, no? S'ha arribat a dir que és passar lo tàcit a explícit. No? I quan ja ho tenim explícit, ja comencem a tenir una base de coneixement. I aquesta base de coneixement era el nostre manual de processos. I la resta d'eines col·laboratives doncs ens servien per comunicar-nos i per relacionar-nos. Però bàsicament a l'inici és aquest. Llavors, és l'evolució per on ha anat. Quan ja hem anat repositant el coneixement tàcit, explícit, llavors vam anar baixant d'un grau més, diguem-ne, més general a unitats específiques. Anar baixant les comunitats més per objectius o més per unitats funcionals. Aquesta evolució és la que s'ha produït, diguem-ne, una mica l'evolució pròpia de la comunitat. Més, diguem-ne, tot això es pot consultar amb la diguem-ne, però no deixa de ser conceptual. No? Els aspectes de millora que tàcitament s'han produït entre la gent que ha participat a la comunitat. Ja no sé si a l'organització o no, perquè dintre de la gent que participa a la comunitat hi ha gent rellevant dintre de l'organització. Una de les característiques ha sigut el que s'anomena horitzontalitat, no? On la relació, independentment de que els membres tinguin un rol jeràrquic important dintre de l'organització, han participat de la comunitat, diguem-ne, amb un pla horitzontal, o sigui, han col·laborat en aquest sentit comunament. Llavors, tàcticament, el resum, què hem aconseguit, no? O què ha aconseguit la gent que ha anat participant en aquest tipus de comunitats? Hem millorat les relacions socials de l'organització. O sigui, bàsicament, coneixes gent de manera directa. Estem parlant d'un col·lectiu d'unes 90 persones, on estan en diversos centres i que moltes vegades no es coneixen entre si, sinó és en un curs de formació o en un espai comú. No? Llavors, vam establir un contacte personal entre molta gent. I això era un... L'apoderament dels membres, aquí hauria de posar empoderament dels membres, o sigui, per l'ús de la tecnologia, el que hem fet és competenciar-nos. No? Hem anat sofisticant aquest entorn personal d'aprenentatge, ens hem anat competenciant en com fer-lo, per fer-lo de manera més àgil. Hem fet un reforç de col·lectiu, la gent que ha participat, si sent part d'un entramat, d'una xarxa, diguem-ne, dintre de la organització. I hem millorat els nostres coneixements a mida de que assolint els objectius de les comunitats hem anat aprenent. Explícitament,
externalitzar la dinàmica mitjançant un portal, mitjançant el que és difusió, mitjançant bulletins. Tenir una estructura de creació, innovació i reflexió, són les COPs, l'essència de les COPs que nosaltres hem fet. La curació de continguts, doncs aquesta antena de detecció de quina és la informació útil per cadascú de nosaltres o on es publica informació útil. I, en certa manera, intentar anar configurant un sistema de gestió de coneixement. Per tant, el més important, bé, és què continua, siguem positiu, quines són les barreres i els reptes, aporten valor a aquests espais d'aprenentatge i reflexió, o sigui, realment aporten valor, no? Hi ha espai per a aquesta transformació? Venim d'una ponència on quasi que ho han contestat tot, en certa manera, i per mi molt, molt resumit. Però el resum d'aquestes quatre preguntes per mi són: continua sent positiu? Quina és la constant positiva? Aquesta socialització, el fet de convertir el dubte individual en coneixement comú, o sigui, el fet de dubtar en públic, no?, dintre de la comunitat, fa que tu aprenguis, diguem-ne, o tu aprenguis els dubtes dels altres. Qui ha participat incrementa les seves àrees de coneixement, qui ja tenia una certa expertèsia, no?, doncs llavors el que ha provocat és que ha tingut un espai de reflexió més qualificat. S'han generat inèrcies d'aprenentatge i s'han generat relacions de confiança. Parlo de confiança perquè penso que és molt important amb el tema aquest de la socialització. No es coneix gent per conèixer, és que s'han establert vincles de confiança professional, en aquest sentit. Com potencial, continuar desenvolupant, continuar instal·lant les dinàmiques de ple, continuar inserint aquesta dinàmica, o sigui, un procés d'evolució, mirant com. Elements importants, elements de metodologia i elements rellevants. No entro en tant a la metodologia, no hi ha temps. Necessitat. Per què poso necessitat? Es parla sempre del tema de la participació a les COPs, no? En tant quan la configuració de la COP per als membres de la COP sigui una necessitat, allò que es toca, vull dir, la participació i la implicació és molt més directa. I per tant sempre és un element a tenir en compte. El que estem fent és un fet que necessita la gent o no. Vale? I moltes vegades amb aquest camí anàvem a buscar, anem a fer alguna cosa que necessiti la gent, no? O anem a fer alguna cosa que necessiti l'organització, no? I també, jo hi trobo una tercera pregunta, és com fer que la gent ho necessiti, no? Fer-li veure on estan les necessitats. I on estan les necessitats? Doncs al final s'aporta solucions. Si tu fas veure que s'aporten solucions, a partir d'aquí hi ha comunitat, hi ha vida, hi ha implicació i hi ha participació. En la mesura que jo aprenc i a mi em respons i a mi em soluciona les coses. Jo crec que el kit de la participació després ja ho veurem, no? Però penso que un dels kits de la participació està en tenir això sensible. No? La situació de parell. Estàs parlant amb companys que fan el mateix que tu, no? O que són el mateix que tu, o que treballen a les mateixes unitats que tu, no? I aquí és on hi ha el vincle també de necessitat. Adquirir competències. Després ara comentarem el tema de la importància de les competències i faré referència a la ponència que ens han fet abans, no? Sobre el tema del canvi de cultura. Compartir, socialitzar, experiència i una actitud. Ell deia canvi cultural, jo dic, bueno, sí, és un canvi cultural tal, però sí que realment hi ha una actitud. Aquesta actitud no és innata. Aquesta actitud la gent la desenvolupa en funció de que la comunitat li va ser útil. Vale? Per què? Perquè s'implica. Les barreres o els reptes, les dificultats, perquè no tots són bondats, si a dintre de l'organització això no està molt implementat, no? I encara que ho estigui, treball col·laboratiu vol dir treball, i vol dir feina, vol dir temps. No? Llavors, moltes vegades, en un inici són tasques afegides. Després hi ha l'aprenentatge, però en principi de vegades són tasques afegides. El tema temps, l'organització no està preparada per donar-te temps. No? Llavors, al final és, ha de ser dintre la feina, no s'ha dit la feina, també hi ha molts debats sobre aquest tema. En tant no hi ha necessitat, no hi ha participació, en tant no hi ha utilitat, no hi ha participació. El repte que si a l'organització no li és útil, abans ens ho ha comentat a la ponència, no? Realment ha d'haver-hi una utilitat, ja sigui amb eficàcia, ja sigui amb diners, ja sigui amb resultats, ja sigui, no? Però ha d'haver-hi una utilitat tant per a l'organització, no tot és aprenentatge. Com contrarrestar-ho? El que no es pot fer és generar conflicte, o sigui, has d'anar a la mà, en certa manera. Vull dir, per què? Perquè m'agradava la ponència que deia, és un canvi cultural, no? Un canvi moltes vegades és conflicte, xoques en determinades coses, i moltes vegades no xoques per dir tinc la raó o no la tinc,
sinó de dir, bueno, hem arribat a una reflexió, hem arribat a una conclusió, però com la implantem? Si jeràrquicament fa que la circular normativa, etcètera, no? Els òrgans de decisió, com poden els òrgans de decisió justificar les seves decisions en base a aquestes conclusions? I aquestes conclusions no són formals, són informals, no? I aquí moltes vegades és on es produeix el conflicte. Explicar i visualitzar, evidentment, doncs, s'ha d'anar més que explicar les cops i més que motivar i més que sempre aquesta evangelització que dèiem el 2006 i 2007, no? El que s'ha de dir és com et pot ser útil. No? I l'anar a explicar. Tu tens aquest problema. Aquest problema és solucionable, és abordable a partir d'una cop o no? De certa manera, jo crec que el tema va per aquí i continuar fomentant les cops especialitzades. A mesura que la cop és més especialitzada, més situació de parell n'hi ha i més possibilitat d'implicació i de participació n'hi ha. El tema de la traducció, cosa d'apoderament, és empoderament, la paraula d'aquestes que va sortir per tot arreu, l'empoderament. No, no, empoderament. Empoderament. Sí, sí. Llavors el que ho tenia malament, sóc jo. Empoderament. Demano disculpes. A l'apoderament, cap on te va? El que deia és una mica evolució. La tecnologia per si mateixa no serveix, l'objectiu no pot ser la tecnologia per si mateix, sinó l'ús que fas de la tecnologia perquè les coses et siguin millor. Bé, llavors és, quina eina tecnològica em facilita el que vull fer? I adquirir aquesta competència és per ús. No és per formació, no és per, diguem-ne, no és per actitud, és per ús. No? A la mida en què vam introduir, llavors, o sigui, no sé quant de temps porto ja, porto un quart d'hora? Encara falta 10 minuts, 25 minuts. En la mida de que quan vam començar, l'únic que s'havia de fer anar a l'e-moderador era el Google Reader, era l'e-moderador. I bàsicament perquè li van ensenyar. No? Llavors, una de les tasques va ser ensenyar a la gent de la comunitat a fer anar el Google Reader. No? De la mateixa manera, li van ensenyar a l'e-moderador a utilitzar l'Splay. No? I l'e-moderador va ensenyar a utilitzar l'Splay. Quan es van configurar en aquesta situació d'evolució, diguem-ne, el potencial de les COPs a l'hora de fer aquest treball col·laboratiu anant creixent. Però ha sigut com ho ha fet la gent utilitzant aquesta tecnologia. El Jesús em deia, va tenir èxit l'Splay o no van tenir èxit l'Splay? No? L'Splay, com sap el que és l'Splay? Sí? No? Els escriptoris virtuals, els personals, els entorns personals d'aprenentatge basats en tecnologia. I jo li deia, clar, si l'objectiu és fer una ple i que la gent la consulti com si fos una pàgina web, no? Pues clar, no tenim molts indicadors de consulta, però al final és una pàgina web. Per mi l'èxit està en que no que la gent consulti aquella ple que es va fer com a exemple o per ensenyar a utilitzar les plecs, sinó que la gent s'ha fet el seu ple. I en funció de dir, bueno, llavors és un èxit o un fracàs? Des d'un punt de vista és un èxit en el sentit que la gent ha començat a utilitzar eines o la gent que va participar, que li faciliten tot el que és gestió de coneixement i aprenentatge, en aquest sentit. L'evolució, jo ho he agafat d'alguns blocs vostres d'entrades, queda molt conceptual, el ple, el TEP, el PLEP. Comencem amb temes una mica complicats. Al final és saber-te desenvolupar en l'entorn virtual, Twitter, escriptoris, Google, blogs, saber-te desenvolupar en aquest cosmos, diguem-ne que diuen líquid, no sé si és correcte o no. Trobar el que tu necessites, configurar-t'ho perquè sigui la teva pròpia estructura de xarxa de funcionament. Hi ha espai per a aquesta transformació? Dos exemples ràpids. Les comunitats que jo he moderat aquest any era una comunitat sobre temes d'estrangeria, es va implantar un nou marc jurídic que implicava que ningú havia utilitzat uns plantejaments a l'hora de fer aquesta feina. No? Ni l'organització tenia l'experiència, ni els treballadors. Es va fer un. Després, les tecnologies de l'empoderament i la participació. Es va fer un plantejament, ho dic, per intentar ser un exemple gràfic de tot això. No? Va agafar la màxima responsable de la persona que havia fet la circular normativa que s'havia d'aplicar als centres penitenciaris, i se li va dir, molt bé, heu fet la circular, heu fet aquesta norma,
No? I ara com fem un seguiment de si aquesta norma és útil, no és útil, s'utilitza o no? On estan les dificultats en aplicar aquesta norma? Perquè si no s'ha publicat la circular i ara la gent l'ha d'utilitzar. Hi havia molts dubtes. No? I per una banda oferim a l'organització que pugui monitoritzar el dia a dia de l'aplicació d'una norma, i per una altra banda li oferim al jurista que estava dintre d'una xarxa d'iguals on podia anar abocant els dubtes que tenia, i no només els seus dubtes, sinó els dubtes dels companys, no? Intentant establir que això no s'ha aconseguit del tot, que aquella persona fos referent a cada centre penitenciari per captar els dubtes, per captar les necessitats, abocar-ho a la comunitat i intentar donar una resposta. La conclusió és que la persona que és la responsable de l'organització ha pogut tenir una perspectiva d'on estan les dificultats en el dia a dia, o ha pogut ser partícip de quines qüestions ha implicat el fet de començar a implantar això, i els treballadors han tingut l'oportunitat de tenir un procés d'aprenentatge informal continuat. I en aquest sentit, la valoració de la gent que ha participat, almenys la que m'han fet arribar a mi, ha sigut positiva. Una altra, un cop especialitzat, una unitat molt singular dintre dels centres penitenciaris. No? És el règim de compliment més dur, on hi ha molta rotació de professionals i on no et pots equivocar en determinades qüestions normatives. El que solia passar en aquesta situació és que tu arribes a aquesta unitat i no sabies fer bé aquella feina. Tenies unes nocions generals, però no sabies fer bé aquella feina. I per tant, generava molts dubtes al dia a dia. El que es va fer és això. El coneixement tàcit de la gent que havia passat per aquestes unitats i estava en aquestes unitats es va especificar perquè la persona que s'incorporava a aquestes unitats tingués ja, com a mínim, un document de referència per començar a desenvolupar la seva feina i que pogués veure si els dubtes estaven resolts o no estaven resolts. No? Això li hem dit una comunitat especialitzada, no? I s'intenta mantenir a dintre de l'organització, i és on està el canvi de l'organització, si al final l'aconseguim que funcioni, no? És que la comunitat viu independentment de la gent que hi hagi. O sigui, el fet que tu treballis en aquesta unitat implica que ja estaràs en comunitat. Aquest és el plantejament. Per tant, les conclusions és que les COPs comuniquen, atenuen distorsions del fet que hi hagi comunicació, estableixen una xarxa personal, simplifiquen perquè tens accés a espais virtuals, flexibilitzen, permeten adaptar-se a les necessitats i agilitzen en el sentit de que donen resposta. Però aquí és on jo acabo, no? I on els assessors, ponents, no? S'han plantejat moltes preguntes d'una certa complexitat, no? I que suposo que intentaran donar-li resposta respecte per ser àgils, no? Respecte a aprenentatge, no? I respecte a les pròpies comunitats. Fins aquí el resum. Jo estava la primera, Sí, pues empiezo yo. Poso las preguntas. Sí. Yo en principio lo que me planteaba es que todos estamos de acuerdo en que las comunidades de práctica son mecanismos que favorecen el aprendizaje informal. Pero ¿por qué todos nosotros o por qué los profesionales necesitamos recurrir al aprendizaje informal? Primero lanzo esta pregunta y después yo ofrezco si eso es para finalizar el debate o... ¿Por qué todos necesitamos, al fin y al cabo, dentro de nuestra práctica laboral diaria, recurrir a aprendizaje o a mecanismos que favorezcan el aprendizaje informal? ¿Me dejas contestar? Sí. A ver, yo normalmente tengo un papel bastante provocador, ¿eh? En aquest tipus de reunions. A ver, yo creo que en aquel momento los departamentos de recursos humanos, los departamentos de formación de qualsevol organización, no només de la administración pública, que conectes també, sinó també de qualsevol organització privada, han de fugir de feina, han de fugir els deures que tenien d'organitzar justament els plans de formació, d'evolució, diguem-ne, de la carrera professional dels seus professionals. Estan ocupats amb altres feines, que a l'empresa privada tenen a veure amb com acomiadem millor i que a l'administració pública tenen a veure com redistribuïm recursos. Així de clar. Aleshores, la gent no és que aprengui informalment perquè li ve de gust, és que en aquell moment realment cada vegada hi ha menys recursos públics, menys recursos o menys possibilitats, o està mal vist fins i tot, els canals tradicionals de formació. A la empresa privada claríssim, i a l'administració pública comença a estar mal vist
al apuntar-se a una activitat formativa o al formar part d'una activitat formativa formal. Aleshores, no per això la gent deixa d'aprendre. Vale? El que estem veient aquí té molt més a veure amb una altra cosa que té a veure amb l'aprenentatge emergent i és que ens han canviat l'escenari. No? I en el cas del tema de la llei d'estrangeria que comentaves, estava claríssim. O sigui, una norma nova el que necessita és un aprenentatge d'una cosa que no està instituïda, que no existeix un repositori de coneixement. No existeix. Això és un tipus d'aprenentatge diferent. Aprenentatge d'una cosa que no té passat, que no té, diguem-ne, acumulació explícita de coneixement. I això és el que mobilitza moltes vegades a la gent per construir aquest coneixement. És una construcció de coneixement, no és una, diguem-ne, un compartir coneixement que ja està en un repositori. I ho deixo aquí ara per ara perquè continuïs. Yo, en cambio, por ejemplo, soy de las que opinan que, por ejemplo, una comunidad de práctica es una agrupación de personas que comparten una problemática compartida. Sí que es verdad que muchas veces la problemática es nueva, como la, por ejemplo, leyes que cambian y llega un momento en que los profesionales se encuentran ante retos que no saben resolver, pero hay muchas veces que no son problemáticas nuevas, sino que son temas que por X, o sea, por H o por B les ha tocado, por ejemplo, desempeñar y que no tienen esas competencias, con lo cual es un agrupamiento de personas que comparten una problemática y entonces que ellos ayudan, y por lo que comentábamos antes, porque ahora, hoy en día, con las tecnologías de la información y la comunicación, todos accedemos más rápido a los conocimientos, y también, si yo a la vez comparto con ella y con ella, obviamente, no solo busco yo, sino que triplicamos las fuentes de información, con lo cual, claro, entre todos estamos construyendo conocimiento. Entonces, sí, no creo que esté mal visto lo del aprendizaje, o sea, lo de la formación reglada. Lo que pasa es que sí que es verdad, y nosotros con muchas investigaciones que hemos realizado, es que hemos encontrado que cuando, por ejemplo, de cara a querer promocionar, únicamente muchas veces está bien visto los certificados que estén, por ejemplo, o certificados por instituciones regladas. Lo que pasa es que muchas veces los profesionales, una comunidad de práctica, imagínense, te certifican, o en el caso de aquí de justicia, para 30 horas. Cuando tú luego hablas con las personas que realmente han participado en comunidades de práctica, te dicen, no he participado solo 30 horas, se busca, igual esto 60 o 90. Porque entre que buscar la información, lo que él comentaba de la confianza, tú muchas veces, tú, si buscas solo información para tu plano personal, tal vez igual solo buscas en dos fuentes de información, pero si luego la tienes que compartir, y para que el resto tenga confianza en lo que tú estás compartiendo, tienes que dedicar muchas más horas porque tienes que contrastar toda la información que luego vas a plasmar en el repositorio, en la comunidad de práctica, que luego esa información que tú estás plasmando en la red va a pasar a formar parte de un manual, que ese manual se va a distribuir entre restos de profesionales. O aquí en el caso de justicia y, por ejemplo, en sanidad, muchas veces esos manuales no solo quedaban en Cataluña, sino que se distribuían a otras comunidades de práctica, con lo cual tenías que tener muy muy claro qué era lo que tú estabas compartiendo y que eso fuera fiable, porque iba a pasar a otros organismos y a otros profesionales que podían utilizar ese manual para sus dudas. Con lo cual, claro, sí que llegamos en el conflicto, que yo era una de las preguntas que planteaba, ¿se pueden establecer puentes entre lo formal y lo informal? Porque, claro, vuelvo a repetir lo mismo. Si, por ejemplo, un profesional le dicen que únicamente para poder, le van a certificar los cursos que haya utilizado de manera reglada, obviamente hay mucha gente que luego se desvinculará de las comunidades de práctica, porque sí que aprenden, pero es lo que tú comentabas, si no está tampoco dentro de tu tiempo que está establecido dentro de la organización, hay muchas personas que hoy en día, y más con los recortes, dicen, además es un añadido de mi práctica laboral, aprendo, pero al fin y al cabo luego de cara a promocionar, tal vez lo de la comunidad de práctica no me sirva, como hemos visto por ejemplo nosotros los investigadores en el caso de la Agencia de Salud Pública. Entonces claro, ellos decían, sí, me sirve mucho, pero luego no me lo certifican, con lo cual, ¿dedico más tiempo, no dedico más tiempo, dedico lo imprescindible para la organización o no? ¿Qué hago? Entonces esa por ejemplo es mi visión. Exactament el que estava dient jo, Sí, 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 sí. A mi una cosa que sí que vull dir respecte al moment que estem vivint en aquest moment. Una cosa és 2006, efectivament. En el 2006 teníem una situació de bonança espectacular, veritat? Qualsevol cosa que tenia a veure amb la innovació i que tenia a veure amb noves formes de desenvolupar sistemes d'aprenentatge o processos d'aprenentatge, benvinguda que sigui, aquests bojos del Departament de Justícia que han muntat i tant. Tot estava bé, en aquest moment la veritat és que estem en una situació molt diferent, una situació bastant involucionista per l'altra banda. Aleshores, tens raó, però és que el problema en aquest moment és que no n'hi ha promoció. El problema no és ara, en aquest moment, acumular certificats, és que acumular certificats per què? Per què si les possibilitats de promoció interna en aquest moment a l'administració i a l'empresa, a tot arreu,
estan francament, vull dir, pràcticament anul·lades, hi ha molt poques, molt minces. Aleshores, s'està plantejant un altre escenari d'horrer, que jo crec que és fantàstic, diguem-ne, per el desenvolupament, el creixement o la maduresa d'aquestes comunitats, que té a veure amb que és, no és part del que seria un procés d'aprenentatge, sinó que és part de la meva tasca, de la meva feina, del meu espai laboral. O sigui, dins del que jo faig, de les meves funcions, hi ha una part que té a veure amb compartir. En compartir coneixement, en compartir les novetats, en compartir tot això. I està fora, sortint del món de la formació i entrant dins del món del que seria el desenvolupament professional puro i duro. És la meva opinió, també. Jo intentaré donar un punt de vista també una mica així alternatiu. Simplement, encara que sigui per subsistir amb la intoxicació, amb la sobrecàrrega informativa que tenim a la nostra dia, estar en una comunitat amb el que la comunitat t'ajuda amb l'aprenentatge, t'ajuda a filtrar aquesta informació, t'ajuda realment a donar-li valor, ja seria un valor afegit. Vale? Simplement aquesta curació de continguts, perquè estem parlant de coneixement. El coneixement d'on ve? De dades, aquestes dades processades són informació, i aquesta informació posada en funcionament és coneixement. I aquest coneixement mantingut amb el temps és saviesa. La saviesa és el que ja et dona una soleta, no? Tot aquest procés es necessita fer. Aleshores, la gent s'apunta a comunitats, o en el meu cas, jo no treballo a l'administració pública, però estic en comunitats de pràctica i grups específics, per exemple, en LinkedIn, simplement perquè hi ha àrees de coneixement incipient que per exemple, la universitat no et dona aquest coneixement ni la formació, perquè es basen en uns plans de formació que han d'estar aprovats pel Ministeri. Quan això ja està posat en pràctica, aquest coneixement ha passat. Estem en un entorn molt, molt líquid, molt canviant. No? Aleshores, si volem, hem de ser pioners i hem de cercar nosaltres aquesta informació. I aleshores, el que jo posava unes preguntes més endavant era un tema que vaig fer un poc reflexionant sobre això, sobre què fa que les comunitats de pràctica funcionin o els grups de treball funcionin. El que jo dic, simetria d'expectatives i asimetria de coneixement. És a dir, simetria d'expectatives és que tots volem anar cap al mateix objectiu, aprendre més, millorar el procés, treure unes bones pràctiques, i asimetria de coneixements. És a dir, si tots sabem de la mateixa cosa, tindrem la sensació d'estar treballant per a l'altre més que estar treballant amb l'altre. Vale? Si tenim coneixements divergents, d'àrees de coneixement diferent o de formació diferent, ens podem complementar. I això és una reflexió que deixo. M'agradaria de sumar a la simetria de necessitat. Perquè és la que iguala el fet que tu decideixis anar a aquest grup. I les expectatives estaven. Doncs, des d'aquest punt de vista, aquí tenim preguntes sobre el que respecte a les comunitats, no? Amb una certa complexitat. Aquestes preguntes les han desenvolupat la Laura i l'Ignasi. Vull dir, jo quan l'altre jove vaig dir, estaria encantat que la respongui. perquè realment, o sigui, sí que parlem de comunitats, jo poso el punt aquest comú, no? De dir, d'honestitat, no? Perquè al final jo no sóc expert de res en aquest sentit, no? Sinó que l'únic que venim és a parlar una mica de l'experiència. El títol del taller és de manera d'espais d'aprenentatge i reflexió a través d'entorns personals i professionals d'aprenentatge. No? I en tant quant les comunitats, no? Si servien per això o no, i si eren útils tant a la gent que hi participava, com podia ser útil a l'organització anar configurant aquest entramat de gestió de coneixement i comunitats. No? I la meva resposta, rotundament, és que sí, és afirmativa. No? Llavors, per mi la virtut està en això, en saber trobar necessitats, vale? Perquè les necessitats, abordar aquestes necessitats, hi haurà respostes. No? La participació ve en funció de la implicació, ve, no s'ha d'anar a buscar per natura, sinó ve quan realment busques aquesta necessitat, i sobretot d'aquesta experiència, el primer que he après jo en aquest silenci és sóc jo, no? Vull dir, el que més ha après sóc jo, en certa manera, per haver participat, o el que més especialitat, o el seu coneixement, sense dir que tinc el coneixement especialitzat, però diguem-ne que m'ha permès créixer professionalment ha sigut jo, perquè he anat participant de totes aquestes comunitats i en certa manera he anat incorporant aquest aprenentatge entre els iguals. No? És la meva aportació honesta. Ara, i en certa manera la resposta és que sí, que s'ha d'anar per aquí, s'ha d'anar evolucionant aquestes comoditats, o sigui, aprofitar aquesta maduresa per anar evolucionant les formes i anar donant respostes a la necessitat, no? En certa manera.
arriben ells, no? I això li dona una dimensió ja, diguem-ne, rellevant, no? Diu, la COP, gestió de coneixement, aprenentatge emergent, no? Bona eina de desenvolupament en sentit de pertinença, aprenentatge col·laboratiu, aprenentatge cooperatiu, afecta el lideratge, no? Hi ha una cosa amb el tema que és fonamental en el tema que ha sortit a la conferència del doctor i que em sembla fonamental, que és el tema del sentiment de pertinença o de los sols que estem a la vida, no? Los sols que estem a la feina. Aleshores, una de les coses que veritablement és molt eficaç per qualsevol tipus de comunitat, i no parlo només de les comunitats de pràctica, parlo fins i tot de fer un cafetó, vull dir, tot és socialitzar. Però és... Actualment jo crec que l'única eina motivacional que tenim a les mans, justament pels equips, el fet d'estar entre iguals, el fet d'aprendre dels iguals, el fet de relacionar-te amb els que tenen els mateixos problemes que tu o similars, això és molt, molt, molt potent. Molt potent. I és una de les eines que jo crec que s'ha d'estimular moltíssim i que a més quan tu vens a la direcció del que sigui, la necessitat de la creació d'una comunitat, és de les coses que, sobretot si parles amb la gent de recursos humans, crec que és de les coses que val la pena remarcar moltíssim. En aquest moment no tenim cap altre, i ho dic en sèrio, estímul per les plantilles, per l'evolució de les plantilles, motivacional, que no sigui el fet de celebrar el que som molts i que som molt bons i que en sabem molt. I això ho podem comprovar a través d'una comunitat. O sigui que tots els aspectes motivacionals no els descuidem mai, perquè a més és un bon argument de venda. Que com ha dit el Virgilio, si descuidem que el qui compra la, o que posa en marxa o que potencia una comunitat són els directius, i són els directius els que li han de trobar una eficàcia o li han de trobar un benefici, un dels arguments té a veure amb la socialització i té a veure amb la motivació, amb els aspectes motivacionals. Sí, bueno, hi ha el concepte també de jerarquia, jerarquia, no? Una mica en línia, estava pensant el que deia la Laura. I ja deia, són els directius els que posen en funcionament. Pot anar de top-down, és a dir, de dalt a baix, o de baix a dalt. És a dir, els mateixos usuaris de baix poden veure necessitats de millorar processos, simplement, de millorar la forma de fer les coses, d'intercanviar aquest coneixement, que moltes vegades aquest coneixement queda a una conversa a la màquina del cafè, saps? Mira, jo faig això d'aquesta manera. És socialitzar-ho, posar-ho en xarxa, veure que la teva idea pot ser recolzada per més gent, i inclús millorada, no? Hi ha un llibre que es diu The Wisdom of Crowds, de Sorokin, que és la saviesa de les multituds. Hi ha més saviesa amb una intel·ligència col·lectiva que amb una intel·ligència individual, per molt talent que tingui aquesta persona. I una altra cosa, simplement, se'n fa reflexió en el tema col·laboratiu simplement per subsistència també, no? Perquè en un entorn líquid un coneixement que tu has adquirit de forma universitària o de forma de la teva pràctica, que te'l quedes per tu, realment és un coneixement que s'estancarà, un coneixement que amb el temps realment no et farà més competent, sinó compartit, millorat, d'alguna forma posat en pràctica amb el cap de moltes persones, és quan realment li pots fer llibre. No sé si estàs d'acord. Absolutament d'acord. Jo crec que quan estem d'ayer fent preguntes, no, perquè així podem interactuar amb les experiències que vosaltres mateixos teniu. M'ha de preguntar als assessors quina és, diguéssim, la vostra experiència i quan els mandos intermitjos, ¿vale?, que poden veure una amenaça en quan aquella informació, pensament, circuli per una via, diguéssim, que ells ja no poden controlar. Efectivament, jo crec que és un dels perills més importants. Jo parlo sobretot de... A veure, jo he participat en diferents comunitats, sempre a l'empresa privada. Jo vaig ser membre de la Centre d'Estudis molts anys, però aleshores no existia internet. O sigui que no hi havia possibilitats de fer comunitats a internet. I sempre el problema, efectivament, té a veure amb què la comunitat ha de ser necessària. I perquè sigui necessària ha d'arribar la informació només per aquell canal. Com tinguis dos canals d'accés a la informació, s'ha mort la comunitat. I ho tinc amb moltíssimes experiències. Perquè el que fa normalment el comandament intermedi, normalment és això, és obrir una altra via d'informació, un altre canal, per mantenir el poder, lògicament, és normal. Aleshores,
Si heu d'obrir una comunitat, el primer que heu de fer és tancar tots els canals d'informació que no siguin el de la pròpia comunitat. Perquè si no, veritablement perd tota la força, efectivament. I és, jo crec que una de les... No sigui, ja està, està morta, directament. Per tant, una cosa que deia el Virgilio, que crec que és super necessària, i és el de dalt a baix. O sigui, si tenim el directiu convençut, el següent pas sempre és el comandament intermedi. El següent pas és la formació dels equips, per exemple, això, de recursos humans, de formació, o sigui, els que decideixen sobre la circulació de la informació dins de l'organització, de com circula, com es transmet aquesta informació. Perquè si aquest testament no és protagonista, d'alguna manera, del que és el donar informació a la comunitat, buscarà un altre canal. Buscarà un altre canal per mantenir el poder. És la meva experiència, ja dic, no a l'administració pública, sinó a l'empresa privada, que és encara més greu, jo crec, que és encara més agressiu, diguem-ne, aquesta sensació de pèrdua de poder, per el que deia l'Ignasi, de l'aplanament de les estructures. I en aquest moment, els equips cada vegada són menys piramidals i més multidisciplinars. I per tant, la figura del comandament intermedi, que a més ha proliferat els últims anys pel tema de la crisi. El tema de la crisi el que fa és que va engreixant les estructures de control. I les estructures de control cada vegada són més grans, cada vegada fan més jefes i menys indios. Què vol dir això? Doncs, què fa? Que cada vegada tenen una parcel·la de poder més petita. Aleshores, els hi has de donar poder, empoderament. És que és la primera clau, La clau. Estem situant en el tema molt de... Això es pot donar, no? I si l'organització és extremadament competitiva, no? Perquè jo en el meu cas no m'he trobat tant. O sigui, de certa manera, en la mesura que la COP es centra en aprenentatge, es centra en coneixement, en certa manera el que tu poses de manifest és que tens una bona capacitat d'aprendre, no? I de donar resposta més o menys àgil, perquè aquella que no tens, ja sigui per consulta de les documentacions, és perquè tens una xarxa, diguem-ne, de funcionament. Però la veritat és que no hi ha en paral·lel, no? Diguem-ne, des del punt de vista professional tu estàs competenciat, tant siguis un comandament com siguis un professional de base, i el problema en el nostre cas, que som administració pública, que prenem decisions, que són acords motivats, que són acords legals, no? És a dir, com la implicació del directiu i del comandament és més, el hàndicap està en més, com adapto aquestes conclusions dintre d'aquests marcs que són normatius i són més rígids. Com provoco aquest canvi? Perquè moltes vegades pot haver-hi un consens que diguis això és millor fer-ho així, però hi ha una circular que diu que no es pot fer així, no? Perquè estàs contravenint una norma jurídica. Llavors és, el directiu pot ser sensible i dir hem de canviar aquesta circular. M'explico. Aquest procés en paral·lel, més que la competència de poder o més que la d'això, és a dir, nosaltres treballem molt, almenys en un cas, donar respostes, no? Donar respostes eficients. No? I quan tu arribes a la resposta eficient i veus que aquella resposta no és implementable, aquí és on hi ha el conflicte, més que en les persones. Sí que pot haver-hi la competència entre persones o gent que se senti incomodada. Jo no m'he trobat, vale? En aquest sentit. Vale? M'he trobat més la dificultat aquí, em dir, ostres, i ara com implementem tot això? Com implementem aquestes conclusions dintre d'aquesta organització? No sé si respon a la... Sí, em sembla que em dóna la idea que potser un personal qualificat, un qualificat no és un jurista, o podria ser tècnic tributari, o no sé, col·lectius que tenen un nivell de qualificació alta, diguéssim, potser si, diguéssim, havia un escenari molt apropiat per construir una comunitat. Però m'estava referint a situacions en les quals els administratius de base d'un determinat àmbit, que amb el qual sí que estan en una estructura jeràrquica molt determinada, entenc que els comandaments intermedis poden suposar, si no estan, diguéssim, molt implicats, veuen molt clar, i que costen per això, penso que poden ser realment un motiu clar que es pugui tirar endavant perquè, malgrat, diguéssim, no suposin d'entrada, però sí que el dia a dia fallin, diguéssim, totes les actuacions que no facilitin en absolut que la informació circuli per això depèn molt del tipus de comunitat, el que deia l'Ignasi, jerarquia o jerarquia? O sigui, el que està clar és el tipus de lideratge d'una comunitat, no? El lideratge, si és un lideratge natural, si té a veure amb el coneixement, si té a veure amb l'expertís, diguem-ne,
o si té a veure amb la cadena de poder o té a veure amb la cadena d'informació per on circula. Depenent d'això, hi ha un tipus de comunitat o un altre. Jo crec que totes són vàlides. No n'hi ha comunitats no vàlides, sinó que tenen, responen o no responen a l'objectiu per als quals han estat creades. Què vol dir? Que hi ha comunitats que serveixen per crear normes. Hi ha comunitats que serveixen per millorar processos. Hi ha comunitats que serveixen exclusivament per estar junts. Vull dir, no, tampoc ens fixem en que hi ha una comunitat que és millor que l'altra perquè potser són més democràtiques o són més igualitàries. No, depèn sempre de l'objectiu que estàs perseguint. I jo crec que totes tenen un espai. El tema és passar d'una informació absolutament jerarquitzada a una informació molt més distribuïda, que és el que és la Web 2.0 o digue-li com vulguis, perquè els noms ja sabeu que canvien amb les modes. Després una altra cosa també rellevant, una COP no s'ha de mantenir el temps si no té realment un objectiu clar. Jo us puc explicar la meva experiència. Jo l'any 2009 estava col·laborant amb un consultor a Acció, sense carrer per la internacionalització, i van crear un projecte que es deia Grups de Treball Col·laboratiu. Un grup de treball sobre una plataforma que és Granella, que és una plataforma de coneixement empresarial, i on es clusteritzava per àrees de coneixement, o grups, per exemple, les TIC, empreses de TIC, d'automoció, i allà doncs, es feia networking, la gent es coneixia. Quan es comença a conèixer la gent i comença a generar relacions de confiança, el següent que surt normalment és treballar, conjuntament, o compartir idees. Aleshores, allà el que es va posar molt clar és que els grups de treball, o les COPs, tenien un objectiu clar. Tenien un objectiu clar, i aquest objectiu, el millor, com deia la Laura, seria redactar una normativa. I de forma col·laborativa, de forma transparent, no jeràrquica, però potser quan acabava aquesta tasca, s'acabava la COP. Les d'aprenentatge són una altra història. Les d'aprenentatge sí que té una continuïtat perquè depèn de les àrees de coneixement i quan són àrees de coneixement incipients, tothom està amb ganes d'aquesta motivació i està. Tothom té una forma de veure la realitat de la informació que està circulant a internet. Aleshores, què passa? Si tu tens persones amb les que confies, amb àrees de coneixement que t'estan simplement filtrant certs continguts i posar-los a la comunitat i posar-los en valor, estan fent una tasca super agraïda, no? M'entens? I en aquest sentit, això en si, com a experiència, ja té valor. Intentar ser el més eficient possible. Ens donem uns 6 minutets. Sí, les altres tallers encara no han acabat, tampoc. O sigui, No, dic que el més interessant són les preguntes. Que sí, tant. Jo vull fer una pregunta, i és el paper del moderador. A veure, en funció de l'objectiu d'aquestes comunitats, el paper del moderador pot canviar. O sigui, es busca un expert en el tema. Com es dinamitza perquè la treballi? Com es distribueix la feina? Penso que és molt important. Jo, el que puc aportar és que jo he anat aprenent, no? O no sé si he après, no? Però he anat fent i he anat decidint o amb possibilitat d'anar prenent decisions de què fer i què no fer en funció del que anava funcionant i del que anava funcionant. Evidentment, l'experiència o la visió en haver participat, jo penso que els millors moderadors, vale, seran aquells que han participat en comunitats. Per què? Perquè se van replicar. O sigui, no es tracta d'expertícia, no es tracta de saber més o no, sinó de tenir l'experiència d'haver participat d'aquesta dinàmica. Si tu agafes l'experiència d'aquesta dinàmica i agafes l'apoderament, en certa manera, de l'ús de la tecnologia, de com fer-ho això de manera àgil, ja tens un moderador que tingui ganes de tirar un projecte endavant, de certa manera. Però sí que fa falta una mica haver participat d'aquesta manera de funcionar. I és molt difícil d'explicar, però l'experiència amb els companys és aquesta. De que qualsevol dels companys dels que jo treballava intensament podien moderar una comunitat de pràctiques. Per què? Perquè han viscut l'experiència. No sé si compartiu... Una cosa afegir més. El tema de que el típic fracàs de la comunitat té a veure amb l'eficiència, la implicació i la feina del moderador. Pero si yo nunca debería ser experto, porque siempre dicen que si una persona es experta, si alguna persona hace algún comentario que no está bien enfocado, si tú eres experto en el tema seguramente le digas que está mal su aportación y entonces seguramente ya esa persona nunca más vaya a participar. Entonces siempre se dice que el moderador, el papel del moderador consiste en motivar.
en hacer que la gente participe, en hacer que no muera, que la gente, todas las aportaciones son buenas, y tú al final, porque al fin y al cabo el moderador es el que recoge todas las aportaciones y el que crea el manual final, con lo cual el moderador propiamente ya va a escoger seguramente las aportaciones que sean más relevantes y las que realmente van a ser de utilidad para los que después van a coger ese material, con lo cual si es experto seguramente conducirá la comunidad hacia el objetivo que él quiera y no realmente hacia lo que los participantes quieran aportar. Bueno, pero algo experto tiene que ser, porque no puede poner manualidades. Si entrem el coneixement de l'expertise, no de l'expertise, perquè aquestes paraules a vegades l'expertise, no? És conèixer una mica metodològicament, no? Com organitzar-la, això ho he posat a la presentació, no? Metodològicament, que hi hagi unes pautes, que hi hagi un calendari, que hi hagi una definició de rols, tenir una mínima de perspectiva aquí, que com organitzem la cosa, exactament, no? Perquè comença a ser productiu, això sí. Però després, les expertises en coneixement, perquè al final és la necessitat comuna o la necessitat d'una resposta comuna, en certa manera. El cas que el moderador podria agafar el rol de dir, vale, jo tiro de la comunitat i la dinamitzo i miro que estigui viva. Podria ser una persona que no tingués ni idea del tema. Aprenentatge entre iguals, això també ho dic. No, però el moderador nunca hace aportaciones. No, perquè el moderador no puede participar. D'acord, una cosa és que no faci aportacions, una altra cosa és que no entengui el tema, sisplau, perquè després ha de fer la recollida d'informació. A veure, per mi, i la síntesi, i per mi és fonamental que entengui el tema. Ho dic perquè jo he viscut, sobretot fa uns anys, moderadors professionals, dos, per dir-ho d'alguna manera, que no tenien ni idea del tema, que sabien molt de metodologia, i era un desastre. Era un desastre perquè no sabien de què estàvem parlant. A veure, i en sèrio, jo crec que ha de ser un igual, una persona que estigui dins de la mateixa problemàtica i que estigui, això, que domini la metodologia de treball, això sí, però que no sigui aliè al tema que s'està tractant. No ha de ser un expert, d'acord que no. I potser ha de ser una persona que no sàpiga molt del tema, molt bé, però ha de saber que va. Volies intervenir, eh? És que m'he fet molt amb ella, perquè jo treballo en la Catalunya Judicial, treballo en mitjans i això, bueno, jo fa anys que intento doncs crear comunitat, però ja em trobeu aquí sola. I aleshores, doncs, a veure, jo volia fer, a veure, volia preguntar com es crea, com començar, perquè és que no sé per on començar. Jo tinc la voluntat, veig la necessitat. Necessites una eina tecnològica que faciliti la comunicació entre els membres? Nosaltres la tenim, perquè tenim accés a internet. Sempre parlem de tecnologia, si hem de sortir el que és asincronia. O sigui que tota la gent que forma la comunitat no està allà mateix. Perquè si la gent està allà mateix ja tens una comunitat. Sí, i ara quan comencem com s'ha d'utilitzar una eina tecnològica que permeti tenir aquest espai de comunicació, que permeti aquest espai de compartir documents, que permeti comunicació online. I a partir d'aquí, el per què té aquesta comunitat i quin és l'objectiu. Jo, el punt de partida, jo faria aquest. Jo soc un secretari judicial, tinc aquestes inquietuds. I aquestes eines, jo començo a fer comunitat. En el moment que tingués una altra persona que tingui les mateixes inquietuds, ja comença a ser 2, 3, 4, 5. En certa manera. Una altra cosa després és una comunitat dita a l'organització, més formal, diguem-ne, dintre la informalitat. Però el que és comunitat, diguem-ne, o sigui, jo, per exemple, a ells els segueixo al Twitter, no sé si ells es pensen que són comunitat amb mi, però jo sí que els considero dintre la meva comunitat, d'aprenentatge. Per què? Perquè aprenc d'ells, d'ells i de moltes altres persones. En la mesura que jo em comunico amb ells, no?, en certa manera, ja comencem a establir uns vincles. Quan aquests vincles donen un format, un contingut i una necessitat, ja comencem a generar coses. Aquesta és la manera de relacionar-se, no són les cops més orgàniques, però si parlem d'aprenentatge i de compartir inquietud, en certa manera és una cosa. Quan parlem ja d'organitzar un treball, quin és l'objectiu, quina és la plataforma, no. Jo havia pensat començar per una cosa concreta. Quina és l'organització? Formació. A veure, el tema de la mínima habilitat per moure's a internet l'has de donar, perquè la gent hi té una cota mentre. Sempre parlem de tecnologia com a facilitat. Efectivament.
Hem de parlar, tu i jo, hem de parlar. Ja ho sé, ja ho sé. No, no, ja la coneixia, no? Jo porto altres anys. Venim aquí i que em cau la bala. I veig que nosaltres ho necessitem molt. Hi ha algú que es quedi amb la necessitat de fer una pregunta? Una pregunta. No és bo de que a la primera sessió o en alguna es conegui de que es fomenta la participació. A les persones que ja són usuàries de la tecnologia, així, de certa manera, no és tan necessari. Perquè ja estan acostumats a comunicar-se amb altres canals. Però en el moment d'inici, la presencialitat és molt important per generar confiança en qui jo estic col·laborant. Acabem aquí. Jo donar-vos les gràcies que hagueu vingut a aquest taller. I esperem que la mesura de les últimes